Bona tarda de nou. No sóc el David Garreta, però bueno, disculpar-me en el seu nom, que avui ell segur que volia estar aquí, però per bones raons, que en aquests moments ell està de permís de paternitat, no pot assistir, doncs us saluda i continuo tractant d'explicar un model molt interessant que ell volia estudiar i bueno, pues l'hem estudiat i ara us presentem una compactació també de dades, no? Bé, el segon ajut porta per títol la tetra de Fosca i la predicció de la conducta agressiva, antisocial i d'adaptació institucional en joves internats en centres educatius. Us sonaran algunes coses del títol perquè estem parlant de que hem fet un gran esforç, no? Hem fet molta avaluació amb el mateix grup de joves. I en aquest cas, com comentava abans la senyora Núria Clèries, pues estem també adaptant un altre model, no? En aquest cas estem parlant sobre les personalitats fosques, les dark personalities. A què estem fent referència quan parlem de personalitats fosques? Parlem de característiques de personalitat que són socialment aversives, que no són suficientment extremes com per cridar l'atenció clínica o forense. Personalitats que d'alguna manera tenen orígens diferents però comparteixen determinades característiques i que, bueno, que estan presents en diversos contextos del nostre dia a dia, a nivell, pues, potser igual alguns de vosaltres està pensant en companys de feina, en polítics, en, bueno, és a dir, sí, els tenim al costat i doncs clar, òbviament molesta i diem, bueno, no estan a la presó, no? Pues no han anat a la presó i fins i tot han tingut èxit o estan tenint èxit, no? Doncs aquí ens hem de situar en la figura del doctor Paulus i el doctor Williams. Hi ha un article de l'any 2002 on ells d'alguna manera ha estat un punt d'inflexió en l'estudi de les personalitats fosques, ja que ells han proposat un model que deien la tríada fosca i són uns ferms defensors d'estudiar de manera separada aquestes característiques. I quines són? Inicialment, en el model de que diem tríada fosca, estem fent referència al maquiavelisme, personalitats fredes, calculadores, estratègiques. Estem fent referència al narcisisme de tipus subclínic, i matiso, subclínic, igual que estem fent referència també a la psicopatia de tipus subclínica. És a dir, aquests trets de maquiavelisme, de personalitat calculadora, narcisisme, grandiositat, dominància, psicopatia, pues, la fredor, l'encant, que podem detectar en persones que coneixem o quan posem la tele o escoltem la ràdio, que estan presents a la nostra societat, però que això que no arriben a cridar l'atenció clínica o forense. Bé, doncs, què passa? Que hi ha un llarg debat al voltant d'aquest model, perquè una cosa és la proposta teòrica i després s'ha de comprovar empíricament. Doncs hi ha un debat sobre si realment podem distingir aquesta tríada, que perdó, és veritat que he dit tríada, ara dic tètrada i la Berta sempre me deia: us heu d'aclarir això de la tríada i la tètrada, és veritat, és veritat. És perquè realment hi ha hagut autors que estan proposant afegir alguna característica de personalitat més i passem de tríada a tètrada i parlem del sadisme també com una quarta personalitat que haurien d'incloure dins de les personalitats fosques. Però de vegades tinc aquest vici de dir tríada perquè quan penso en el doctor Paulus, al principi ell en els seus orígens sempre ha estat investigant la tríada fosca. Bé, doncs el debat està en realment si podem distingir o no, si estem parlant d'un únic constructe, si són equivalents, si realment es diferencien lo suficient com per poder-les distingir, perquè els estudis mostren que hi ha una gran relació entre elles, no? Però el doctor Paulus el defensa i diu que
considera que sí, que és normal que entre elles hi hagi certa relació i que també és possible que perquè comparteixen alguna característica entre elles, que això és el que està justificant la relació i que aquesta característica serien precisament els trets de crueltat. Per això parla de la Kalos Constellation, la constel·lació de la crueltat, que estaria present en les quatre característiques i és el que està explicant que sempre trobem aquestes relacions moderades i moderades altes entre les característiques de personalitat fosca. Doncs aquí teniu com a referència un dels estudis, per si us interessa anar més enllà, on al triangle podem veure una mica les relacions que hi ha entre la tríada fosca, entre les tres característiques, i el doctor Paulus i el doctor Williams el que argumenten és que efectivament entre elles hi ha certa relació que és esperable perquè comparteixen algunes característiques, com és el cas de la crueltat, però també quan les estudiem empíricament observem que també es distingueixen, diguéssim, hi ha relació diferenciada amb altres tipus de correlats. I doncs, per tant, seria un defensor d'acceptar que hi ha solapament però que també es distingeixen i que les hem d'estudiar de manera separada. Què passa? Que fins fa relativament poc l'abordatge de l'estudi de la personalitat fosca es feia principalment a través d'instruments separats que mesuraven cadascuna d'aquestes característiques. Instruments que són llars i que de vegades el que passava és que no s'han estudiat les tres o les quatre, ara quan ja estem introduint noves característiques, no s'estudiaven dins d'un mateix estudi. Doncs avui en dia tenim dos instruments breus, que són la Dirty Dozen i la Short Dark Triad, que ens permeten no només d'alguna manera agilitzar el treball de camp perquè són més breus, sinó també estudiar les tres personalitats dins d'un mateix instrument per veure com es relacionen amb criteris, no? I amb altres criteris i amb altres tipus de variables. Bé, doncs, per tant, avui en dia ens preguntem, no?, si les característiques que actualment conforma la tríada fosca, si són equivalents o no, si realment són suficients, si són necessàries les quatre o fins i tot s'estan afegint més, i si són realment predictores de determinats comportaments en determinats contexts. Bé, doncs a partir d'aquí l'objectiu d'aquest segon ajut ha estat dirigit a tractar d'alguna manera d'estudiar aquests dos instruments breus de mesura que ens permetin d'alguna manera estudiar la capacitat predictiva de conducta agressiva i antisocial dins i fora del centre educatiu de justícia juvenil, de la tríada fosca, en població de menors i joves infractors que compleixen mesura d'internament. Bé, algunes dels resultats que us presentarem, com us comentava abans, fem referència a la mateixa mostra, tot i que hi ha algun canvi respecte al nombre total de joves avaluats. També hi ha un protocol d'avaluació bastant extens on hem fet servir diverses mesures d'autoinforme, però també continuem fent servir la PSL Youth Version, és a dir, que barregem metodologies, i passo directament a dir-vos una mica algunes característiques. Doncs, la fiabilitat de consistència interna que hem estudiat en aquests instruments, dir-vos que en principi els dos instruments breus de mesura de la tríada, el Dirty Dozen i Sort de Tríada, és acceptable, excepte l'escala narcisisme de l'instrument SD3. I en el cas del WASD, que és un instrument que mesura sadisme, és específic per al sadisme, però és un instrument breu que d'alguna manera s'afegeix per veure si realment es podria passar d'una tríada a una tètrada fosca, és més qüestionable la seva fiabilitat de consistència interna en la nostra mostra d'estudi.
Quan a la validesa convergent i discriminant, aquí el que hem fet és estudiar les relacions que hi ha entre les tres escales dels tres instruments de mesura de la tríada fosca. Els dos instruments breus tenen les tres dimensions de personalitat, maquiavelisme, psicopatia i narcisisme, i hem vist les relacions que hi ha, perquè el que esperem que és, òbviament, que per exemple, si parlem del maquiavelisme, esperem que les valors de les relacions siguin més alts entre aquestes dues escales dels dos instruments en comparació a altres associacions, no? I el mateix per la resta d'escales. El que observem és que la validesa convergent és acceptable en el cas del constructe maquiavelisme, però seria més discutible en el cas de la psicopatia i del narcisisme, ja que no necessàriament obtenim els valors més alts entre les dues escales, que d'alguna manera haurien de ser bastant semblants dels dos instruments de mesura breu. Bé, també hem estudiat l'instrument de sadisme, com es comporta, com es relaciona amb aquestes dues eines de mesura de la tríada fosca. Hem vist que hi ha relacions significatives, veiem que es continua relacionant, i en tot cas en menys mesura amb l'escala de narcisisme, però entre el maquiavelisme, la psicopatia i el sadisme sí que hi ha relació. Després el que hem fet ha estat estudiar la relació amb altres mesures de psicopatia, concretament com és l'instrument IPI, la primera columna que mesura psicopatia. Aquí presentem amb la puntuació total l'instrument de triàrquic de Patrick, de psicopatia, TRI-PM, l'instrument IQ de trets DIA en versió jove i versió tutor, i per últim l'entrevista PSL Youth Version, separant les quatre facetes. Què vem? Vem que en les primeres columnes hi ha molts asteriscs. No? Crec que això és el que més es veu, perquè aquest és un missatge clau. O sigui, què estem aquí creuant? Els instruments de mesura de moment de la tètrada fosca o de la tríada fosca són instruments on la font d'informació és el jove, únicament. Les tres primeres columnes, la font d'informació també és el jove. O sigui que ell, amb ell mateix, és molt consistent. Ell considera que té puntuacions altes en psicopatia, també considera que les té en maquiavelisme, o el contrari, puntuacions baixes. Vull dir, ell és consistent amb si mateix, perquè és l'única font d'informació. Ara, què passa? Quan nosaltres fem servir l'IQ, però considerem el tutor, resulta que no hi ha asteriscos aquí, no hi ha relacions significatives. I quan fem servir un mètode diferent, que és l'entrevista PSL Youth Version, també observem que hi ha molts pocs asteriscos i que en tot cas, si hi ha una personalitat fosca que es relaciona més amb la PSL, és el maquiavelisme i també en certa mesura la psicopatia, i que fonamentalment amb les facetes 3 i faceta 4 del constructe de psicopatia. Vale. Jo crec que això és un... Bueno, jo crec, no creiem com a grup, perdó, perquè represento, òbviament, a moltes persones que estan darrere d'aquesta recerca, creiem que això és una dada interessant i que hem de reflexionar molt, no? Sobre, al final, quan volem avaluar, a qui hem d'avaluar i d'on hem de treure la informació, i després, clar, les discrepàncies que trobarem, com les hem de gestionar, no? Aquest és el gran repte. Perquè també quan hem tractat de veure la capacitat predictiva de conducta antisocial, que potser no es veu suficientment aquí, evidentment, que és molt petit, però hem tractat també de veure què passa, no? Té capacitat predictiva de conducta antisocial, té capacitat predictiva de conducta agressiva, de determinades variables que hem estudiat en el seu expedient, com nombre de delictes, etc. També ens trobem un missatge molt clar, que veiem que no totes les personalitats fosques, diguéssim, són predictives, que potser aquí on veiem més asteriscos són en psicopatia i en maquiavelisme, serien les dues que tenen més capacitat predictiva de conducta antisocial, de conducta d'adaptació al centre, però veiem que hi ha diferències també si considerem el jove
o el tutor la font d'informació o els informes o el jobo, diguéssim, quan estem consultant la informació que hi ha sobre conducta delictiva del jove. Observem que no hi ha efecte quan considerem el tutor com la font d'informació, no té capacitat predictiva, quan és el jove sí, que s'observa capacitat predictiva, i quan creuem la informació amb els informes, els arxius que hi ha judicials, no s'observa capacitat predictiva. Bé, doncs, d'alguna manera, per concloure, dir que trobem que hi ha un grau de solapament important entre les escales dels diversos qüestionaris i que d'alguna manera qüestionen l'estructura factorial. També observem que les escales de psicopatia subclínica que estan dins dels dos instruments de la tríada fosca, sembla mesurar constructes allunyats del que mesuren altres instruments coneguts i contrastats de psicopatia. També el missatge que és important que es desprèn d'aquesta recerca i que estàvem comentant és que l'avaluació amb diverses metodologies i fonts d'informació és imprescindible quan estem mesurant durant la tetrada fosca en aquest tipus de població. Estem treballant amb joves que compleixen mesura d'internament en centres de justícia juvenil. Veiem que la coherència interna de l'avaluador, de la font d'informació, pot condicionar els resultats de l'estudi. I també, en tot cas, dir que el no haver trobat determinats efectes en aquest estudi no és un tema que invalidi o que, d'alguna manera, no estigui dient que no es poden trobar efectes si posem en marxa estudis longitudinals. Doncs les característiques d'aquest estudi no permeten d'alguna manera descartar la capacitat predictiva de delinqüència futura, no? Que és cap on hauríem després d'anar seguint investigant o posant a prova aquest model, no? d'estudi de la personalitat fosca. I també ens hem de preguntar si caldria potser revisar les mesures que hi ha actualment per veure si realment estan mesurant el que volen mesurar, o sigui que quan estem parlant de maquiavelisme o de psicopatia subclínica, si realment aquests instruments estan valorant això o quines característiques estan avaluant de la psicopatia, per exemple, o sobre el narcisisme, o hem de crear noves eines o fins i tot noves versions que permetin avaluar la tetrada fosca no només a través del jove, sinó també a través d'altres fonts d'informació, altres informants. Doncs fins aquí la segona recerca. Moltes gràcies.